quan corregeixo textos de tot tipus en català, l'ús incorrecte o inadequat dels pronoms febles és un error molt habitual. De vegades ometem pronoms que són necessaris, en altres casos fem servir un excés de pronoms o simplement no els combinem correctament. Per això, en el vídeo d'avui he volgut recopilar els 10 errors més comuns. Si després de mirar el vídeo vols repassar els pronoms febles, quines funcions sintàctiques fan i com es combinen, et recomano que dones un cop d'ull a l'article de pronoms febles que t'he preparat al blog. Allà ho explico absolutament tot, amb exemples i ben classificat, i trobaràs per escrit tot el que t'explicaré avui també. Penso que és una entrada de blog molt útil, tant si vols millorar la teua redacció com si t'estàs preparant per a un examen. A més, també he creat un exercici amb solucions perquè practiques una mica. Et deixo l'enllaç a la descripció. El primer error és amb l'apòstrof. On el posem? Davant? Darrere? Si hi ha contacte de vocals entre pronoms febles, per exemple, te més el o se més en, es produeixen elisions de vocals. Això què vol dir? Que una de les dues vocals s'elimina. Bé, en realitat no s'elimina, sinó que se substitueix per un apòstrof. En comptes de se, en, amb esta duplicació de la vocal e, escriurem sen, amb apòstrof n. Quan passa això i tenim dos o tres pronoms, moltes vegades no sabem on es posa l'apòstrof. Amb l'exemple de la pantalla entendràs a què em refereixo. Tant se me'n dona. L'apòstrof on va? Al primer pronom, al segon, al tercer? Un truc molt útil és posar-lo sempre tan a la dreta com es puga, d'acord? Recorda-te'n d'això quan escrigues perquè no falla. Un altre error molt comú és quan fem servir els verbs trucar i telefonar com a transitius amb complement directe. Recorda't que quan volen dir establir comunicació per telèfon amb algú, són verbs intransitius, indiquen qui és el destinatari de la trucada i, per tant, porten complement indirecte. Així, no escriurem el trucaràs, sinó li trucaràs, perquè li és el pronom de complement indirecte singular. Fes servir li per a singular i els per a plural. Li trucaràs, els trucaràs. Tercer error, l'ús de lis com a pronom feble de complement indirecte plural. Quins dos pronoms tenim per substituir el complement indirecte? Com acabem de veure, li per a singular i els per a plural. Regalaré el llibre a l'Anna, li regalaré el llibre, i en plural, diu mentides als seus pares. Els diu mentides? No, lis diu mentides. Lis és una flor molt bonica, però no és el plural del pronom feble li, d'acord? Per substituir un complement indirecte plural, fes servir els. Mira l'exemple. El professor va escriure una carta als alumnes. El professor els va escriure una carta, seria l'opció correcta. Quart error, també molt habitual, l'ús del pronom feble u amb l'atribut determinat. Abans de continuar, potser t'estàs preguntant què és l'atribut, no? Doncs és un sintagma que complementa tant el subjecte com el verb i que apareix en oracions en què fem servir verbs com ser, estar o semblar. Llavors, l'error amb l'atribut determinat és fer servir el pronom feble u en comptes del pronom que correspon, que seria el, la, els o les. Et poso un exemple. Aquesta nena tan guapa és filla teva? Aquí tenim un atribut perquè fem servir el verb ser i és un atribut determinat perquè hi ha l'article la teva filla. Resposta habitual. Sí, ho és. Esta opció no és adequada perquè el pronom feble d'atribut determinat no és u, sinó la. Per tant, hauríem d'escriure sí, les, amb apòstrof L. Et mostro un moment la taula que trobaràs al blog sobre els pronoms febles de l'atribut, perquè quede més clar. Si tinguéssim un substantiu indeterminat, com veiem aquí, ets escriptor, sense article? La resposta seria sí, ho soc. Llavors aquí podem fer servir u. Però si és determinat com el secretari, llavors no, el pronom adequat és el, sí, les.
Tinc la sensació que m'estic repetint i potser com més parlo més t'embolico, però espero que no. Bé, passem al següent error. El cinquè error de què vull parlar és quan ometem el pronom feble de complement directe en. I quan hem de fer servir el pronom en per substituir un complement directe? Per explicar-t'ho, et mostro una de les taules que trobaràs a l'article del blog que et comentava. Par atenció! Fem servir en quan el complement directe no va introduït per res. Al primer exemple tenim simplement el nom, sense article, compraré tomàquets, en compraré. I també fem servir en quan el complement directe va introduït per un article indeterminat, un quantitatiu, un numeral, etc. Com veus als exemples, un noi, dues pomes, cap moneda... Ah, he vist un noi, n'he vist un. Este pronom en no hi pot faltar. Així que no t'oblides de col·locar-lo quan substituïsques un complement directe sense article amb indefinit o quantificat. A l'exemple que veus a la pantalla, no tenien motxilla per anar a l'escola i van comprar una. Si eliminem motxilla, hem de posar-hi el pronom en. Recorda't que sempre ha d'haver-hi una cosa o l'altra, el sintagma o el pronom. L'oració correcta és no tenien motxilla per anar a l'escola i en van comprar una. Ah, i una cosa més. Tingues en compte que en estos casos el pronom en només substitueix el nucli del sintagma. Per tant, encara que fem servir un pronom feble, cal repetir l'indefinit, el numeral o el quantitatiu. Fixa't en els exemples de la taula anterior on es repeteixen un, dues i cap. N'he vist un, n'ha agafat dues, no en tinc cap. Si això ja ho tenim clar, passem al sisè error, que és l'omissió del pronom i quan substitueix un complement introduït per preposició. T'ho explico amb un exemple. Pot venir al sopar perquè està convidada tota l'empresa. Aquí falta el pronom. Per què? Perquè a la segona part de l'oració, a la subordinada, tornem a fer referència al sopar. És a dir, d'una banda tenim l'oració principal, pot venir al sopar, i de l'altra, tota l'empresa està convidada. Però a què està convidada? Al sopar, no? Complement introduït per preposició. Per tant, si ometem el sopar per no repetir-ho a la segona part de l'oració, hi hem de posar el pronom i. Tota l'empresa i està convidada, sí? Et recordo que a l'enllaç de la descripció tens totes aquestes explicacions i exemples per escrit. Sóc conscient que tot això és difícil d'integrar si només veus el vídeo una vegada. Molt bé, setè error, en este cas per excés de pronoms. Em refereixo a l'ús de els i per substituir el complement indirecte. Vegem-ne un exemple. Demanaré el resultat als becaris. Aquí tenim un complement indirecte. A qui demanaré el resultat? Als becaris. A més, és un complement indirecte plural. Per tant, el pronom feble que el substitueix és els. Pensa que un pronom substitueix un element de la frase, per tant, no n'hi pot haver dos. Este i sobra. Ho veus clar? Un altre error de repetició. Quan el pronom en equival a un possessiu, no has de fer servir cap possessiu. Et poso un exemple. Van actualitzar la pàgina web i en van comprovar el seu funcionament. Aquí tenim el pronom en, que fa referència a de la pàgina web, sí? Van comprovar el funcionament de la pàgina web. És el mateix que comentava abans. Hi ha dues oracions i en una es fa referència a un element que ja s'ha esmentat a la primera. Com que ja tenim el pronom en, que substitueix de la pàgina web, i el fem servir per evitar repetir aquest element, no necessitem el possessiu el seu, que també fa referència a de la pàgina web. Perquè si féssim servir el pronom i el possessiu, llavors tindríem una duplicació. Recorda't que substituïm una cosa per una altra. Una per una, no en calen dos. Ara es posa més interessant. Els errors que veurem ara estan relacionats amb la combinació de pronoms febles. Si l'ús dels pronoms febles de manera aïllada ja genera dubtes i dona lloc a errors, és normal que en combinar-los també tinguem problemes. Així que he recopilat dos dels errors més freqüents per acabar el vídeo d'avui.
El novè error és l'ús incorrecte de la combinació els i quan i es fa servir com a complement directe. Tot i que és molt comú en la llengua oral, en el llenguatge formal, el pronom i mai no pot substituir el complement directe. Mira estos exemples. Aquí tenim el verb rentaré, el complement directe subratllat, que rentaré el nas, la cara, els cabells, etc. Això són complements directes. I després el complement indirecte, a qui ho rentaré, el destinatari de l'acció, als nens. Llavors, com substituïm el complement directe plural? Com hem vist abans, pel pronom els. Els rentaré, fins aquí tot clar. Però com substitueixo el complement directe? Per un dels pronoms que et mostro a la pantalla. Esta taula la tens al blog, no patisques. Si t'hi fixes, aquí no hi ha cap i per a complement directe. Per tant, els hi rentaré no és adequat en un llenguatge formal. Ara, si busquem a la taula el complement directe amb article determinat, perquè recordem que teníem el nas, la cara, veiem que el pronom per a un sintagma determinat és el, la, els i les. Ja ho tenim. Tornem a l'exemple. L'opció correcta és els el rentaré, si és masculí singular, els la rentaré, si és femení singular, els rentaré, en masculí plural, etc. Sé que este els rentaré et pot sonar estrany i repetitiu, però és així. Ara que ja ho saps, vigila els exàmens i que no t'enxampen per aquí. Continuem. El desè i últim error és l'ús incorrecte de les combinacions cel, celà, cels, celés, amb C com a complement indirecte. Important! El pronom C no pot substituir el complement indirecte de tercera persona quan es combina amb un pronom de complement directe. Mira l'exemple. El policia va tornar el carnet al conductor. Què va tornar? El carnet, complement directe. A qui li va tornar? Al conductor, complement indirecte. No podem dir se'l va tornar, perquè se no és el pronom feble de complement indirecte. La forma correcta és li va tornar amb l'hi o l'il va tornar. Les dues formes en verb són correctes, la que hi ha entre parèntesis també. Depèn del parlar i del grau de formalitat en pots escriure una o l'altra. L'ai va tornar o l'ila va tornar, però mai de la vida se la va tornar, d'acord? Et recomano que dones una ullada al blog per entendre com es combinen els pronoms de complement directe i indirecte, perquè allà ho explico amb detall i hi ha casos especials que et poden interessar. I com que la pràctica és importantíssima, també t'animo a fer l'exercici de pronoms febles que trobaràs al final de l'article del blog. Inclou les solucions perquè pugues corregir-lo pel teu compte. Si has arribat al final d'este vídeo, que era bastant dens avui, et dono les gràcies i molts ànims amb els pronoms febles.